Hola, com esteu? Soc Cibervalenciana i avui anem a parlar del disseny dels directes. Sí, però primer de tot m'agradaria saber com va avançant tot el projecte i tot el que està en el vostre cabet per a veure quins fantàstics directes ens aneu a preparar. Bé, parlant de disseny és un aspecte molt important dins de Twitch, perquè és el que veurà la gent mentre estem fent els directes. I a qui, a més, li donarà el toc especial sobre la temàtica que heu escollit per a poder fer la retransmissió i oferir-nos l'stream. Així que anem a veure alguns conceptes sobre el tema del disseny, quins programaris podem veure i, sobretot, el meu preferit, Canva. Heu de tenir en compte sempre que la visió que veureu en aquest vídeo tutorial està basada en algú que no controla sobre el tema. Així que no patiu perquè vos quedarà tot claríssim. Primer de tot, recordar lo bàsic que veurem en una retransmissió a Twitch i que per a nosaltres serà lo bàsic per a poder tenir un directe apanyaet. La pantalla d'intro o la pantalla d'espera abans de començar el directe, el propi directe i el fi de directe. També podem afegir algunes escenes més, com per exemple la espera per si hem de sortir un moment o una segona escena en el cas de que vulguéssiu fer un canvi entre només càmeres o càmeres amb alguna cosa que vulgueu ensenyar. Hola, ara m'ho esteu veient per així en xicotet i ara esteu veient tot el rerefons de Cibervalenciana, així que sou privilegiats i privilegiades, Abans de començar, dir-vos que dins de Twitch, una vegada ja teniu creat Twitch, teniu les ferramentes de l'streaming. Per tant, aquí teniu recursos que directament són compatibles amb la plataforma, ¿vale? En la primera part sí que tenim casos com l'X-Split, el Melun i això, que sí que ens deixa també carregar imatges i crear imatges i transicions i overlays per al nostre directe, ¿vale? El nostre stream. També veieu per aquí l'OBS, que és el programari que us estic ensenyant jo per a utilitzar, però que també teniu molts d'altres. El que vos vull dir és que Twitch vos proporciona moltes ferramentes per a no deixar-vos a soles. Així que molt fàcil. Però bueno, algunes de les propostes que jo vos portava era el Photoshop de tota la vida, d'Adobe, que segurament el coneixereu. Considero que és una mica més complicat, però bueno, si teniu mà, endavant. L'Adobe Spark, que direu que també és d'Adobe, i en què se diferencia? Pues que està més dedicat a l'aspecte audiovisual, d'acord? A recursos audiovisuals, i és molt més complet. Després tenim el GIMP, que és com un Photoshop però de programari lliure, que també el recomano per si heu de fer alguna cosa millor, escolliu primerament programari lliure. I per últim, aquí teniu el Canva, que és el que parlarem d'avui. De fet, esteu veient que tinc aquí en la galeria un munt de coses a fer. Qüestions prèvies abans de començar a utilitzar el Canva és que podeu obtenir la versió a l'institut o del professorat o educativa, d'acord? Per al professor, però també el professor vos podeu obrir un compte sempre i quan el centre sigui el que ho sol·liciti. Per què? Doncs perquè dins del Canva està la versió gratuïta i la versió de pagament, com tot. No tot és gratuït en esta vida, però sí. El tema és que he de dir-vos que Canva és dels pocs que ofereixen molta cosa i moltes opcions i funcionalitats des de la vessant gratuïta. I això és molt important si és la primera vegada que creem contingut a Twitch i preparem un stream. Dissenys molt bàsics, també se poden fer dissenys molt complexos de manera gratuïta, però anem a poquet a poquet. I si vos pareix, vaig a començar per ensenyar-vos algunes de les opcions i coses que podem fer amb Canva i tot el que ens ofereix per dins internament. Perquè, com us he comentat abans, per a cada directe o per a cada tipus de directe estaria bé que tinguereu uns overlays diferents. I si no vos han explicat encara què és un overlay, vos ho explico molt ràpid. L'overlay és el disseny del llenç que veurà la gent mentre vosaltres esteu streamejant, així d'una manera general. És on estarà tot el llenç que estarà ubicat entre la càmera, els espais on col·locarem les altres càmeres de convidats i convidades, l'espai on posarem la informació i un gran, etc. Així que al final, depenent del projecte que aneu a encetar, vosaltres decidireu el seu disseny.
Veieu, és molt fàcil, d'acord? Jo en esta versió no ho tinc de pagament. A partir d'aquí podem crear un disseny i ja de normal ens surten les coses típiques que la gent acostuma a crear. I és que pensem que només podem fer overlays, però la veritat és que podem fer ja dissenys específics per a Instagram, Reels, TikTok, una virgueria. Inclús podem fer vídeos, que això sí que mos interessa. Bé, com podeu veure, nosaltres tenim totes aquestes opcions. Jo vos recomano sempre que utilitzeu fons d'escriptori per a fer el fons de l'overlay, d'acord? Perquè serà molt més fàcil i ho tindreu en format PNG, que és de la millor qualitat per a poder utilitzar-lo en un streaming. I en un stream i a més ja vos ve amb les mesures, dimensions que nosaltres necessitarem per a fer el directe, que és el mateix que esteu veient ara mateixa en aquest vídeo. Això és 1920 per 1080, com podeu observar. Si nosaltres obriguem un de nou, doncs evidentment tenim aquí el llenç i tenim una infinitat de coses per a fer, però ara està la meva càmera i pot ser-vos molesta, així que amb tota la confiança del món vaig a baixar-me aquí baix, com si no res, aquí no ha passat res, ha sigut plum plum i ja està, arreglau. Així també ho apreneu a que podeu fer coses en directe sense cap tipus de problema i amb tota la naturalitat del món. Bé, molt ràpid, planelles, tenim planelles, nosaltres només hem de posar en la cerca, que és el que ens interessa per a la planella, els elements, que aquí podem trobar de tot, des de GIF, icones normals, emoticones, qualsevol tipus de forma, etc. Això ens serveix perquè també trobarem icones molt bàsiques, com per exemple aquesta de Twitch, ¿vale? Per exemple, que a més la podem modificar. Heu de tenir en compte que n'hi ha alguns objectes que es poden modificar i altres que no, però bueno, no patiu perquè n'hi ha molt. Què hem de fixar-nos per a utilitzar les coses gratuïtes i les coses que són de pagament? La corona aquesta que surt aquí que diu Pro, ¿vale? Després tenim també càrregues, és a dir, si a mi no hi ha res de lo que m'interessa i jo sí que tinc imatges perquè són imatges pròpies o coses que vull posar, les posaré des d'aquí. També tenim text, que a més teniu preestablerts, i si no podeu utilitzar els quadres de text on també podreu elegir la font, el tamany, el color, vamos, una infinitat de coses. Per exemple, aquí, afegeix una capçalera. I aquí tenim colors, tamanys, tipus de lletra, que la veritat ja vos dic que està molt complet per a ser gratuït. Fotografia, les fotos que ja mos venen predeterminades per part de Canva, sí que heu de tenir en compte que Canva no té un catàleg tan gran de fotografies com pot ser d'icones i això sí, l'estil, però bueno, són coses que jo crec que amb tot el que teniu en les primeres icones ja vos serviria. Àudio, també tenim àudio, tot i que jo vos recomano que el porteu d'una biblioteca, com la biblioteca de YouTube, que té sons que se poden utilitzar lliurement, ¿vale? O sense copy, i ho carregueu, perquè de vegades m'he trobat jo mateixa creant contingut que em dona problemes. Recomanació de Simer. I després vídeos, que els vídeos també els podeu muntar vosaltres mateixa, però imagineu que dieu, sí, mira, és que jo necessito alguna cosa i és que no la trobo cap puesto, doncs mireu i proveu en la cerca de quina manera, què és el que necessiteu, i a veure si vos serveix alguna cosa. I per la resta ja vos dic, pegueu-li una ullada per si vos interessa alguna cosa, però jo no crec ni considero que ho haguéssiu d'utilitzar perquè teniu prou amb el que teniu per aquí dalt. Bé, abans de començar a ensenyar-vos a fer un overlay senzillet, vull ensenyar-vos algunes propostes que tinc jo. Normalment jo faig cartells per anunciar els directes, que això és una cosa que també vos recomano. Depèn del directe, doncs tindreu un material diferent, com us he dit abans. També teniu els diferents formats per a les diferents xarxes socials i plataformes. Però, per exemple, aquí tinc un overlay que vaig fer per a un esdeveniment d'Ubisoft, a veure si això també vos serveix d'inspiració. Mireu, en aquest cas jo tenia una pantalla per a 4 càmeres, tenia una pantalla per a 4 càmeres i el contingut que anàvem a veure, que en aquest cas era un vídeo, i aquí vaig deixar espai per a posar el logo i per a posar el xat. I aquesta és la imatge que vaig utilitzar d'espera. També veureu que a mesura que vos aneu introduint en el món de la creació de contingut anireu canviant disseny, anireu canviant formes, però això ho heu de descobrir per vosaltres mateixa. Dit això, anem a veure també un vídeo. A veure, tinc moltíssimes coses, però, per exemple, aquí tenim Paella Land, que vaig fer un cartell,
i això són cartells, i aquí per exemple vaig canviar el disseny. Vaig posar un logo, vaig posar les meves xarxes socials, l'espai on aniria el joc i així on aniria la càmera. Què més tenim? Doncs tenim aquí un vídeo, per exemple, d'un programa d'Xbox en femení. Veieu? Tot això ho podeu extraure del mateix Canva, perquè el Canva, si vos fixeu, té una opció que diu Anima. I aquí podem escollir de quina manera volem que es moguen els diferents elements. El Canva, ara veurem, ara vos he ensenyat algunes coses, a veure si així vos inspireu una miqueta, vale? Anem a obrir un. Anem a fer, per exemple, l'overlay del directe. Doncs en aquest cas aniríem així. Volem que l'overlay tingui un fons senzill. Doncs bueno, potser podem escollir un fons degradat. I què posem? Taronja degradat. Anem a veure si així mos busca. Doncs mireu, la quantitat de coses que mos surten. Anem a veure aquelles que no tenen la corona. Per exemple, este és un degradat. Que el volem utilitzar de fons. Canva té una ferramenta que directament el converteix en fons. Fixeu-vos en totes les opcions que me dona. Defineix com a imatge de fons. Arreglau, no? Que voleu canviar el color? Doncs mira, que es mos dona l'opció de que podem canviar tota la gamma de colors del degradat. És a dir, que també podem jugar amb els colors que més mos interessen. Imagineu que heu creat un programa de xerrada, de xerrades i tertúlies, i els colors que predominen són el groc, el verd i el roig. Doncs podeu fer perfectament una combinació. Però recordeu que aquí estem en el gens del directe, en el moment que ja estem en directe, ni abans ni després, estem en el moment del directe. Doncs ara me falta unes càmeres. Anem a posar les càmeres. Vale. Recordeu que l'espai, si voleu deixar espai de la càmera en el propi disseny, heu de tenir en compte el format de la imatge que heu deixat en l'OBS o en el programari que aneu a utilitzar per a fer el directe. Normalment el tamany és el mateix que el llenç que estem utilitzant ara, 1920 per 1080. Imagineu que només és una persona. Bueno, doncs no passa res. El que faig aquí és, un momentet, ara no me deixa editar la imatge, però per a que vos féssiu una idea, aquí el que tenim és el tamany d'una resolució 1080 d'una càmera, d'acord? Aquí podeu posar això? Doncs no és necessari, perquè després en l'OBS, com haureu pogut veure, podem fer i muntar la imatge, les imatges per damunt. És com fer un llenç també una altra vegada. Si voleu deixar les formes, el format, com he fet jo abans amb el Ubisoft, feu un Ctrl+C, Ctrl+V i aneu muntant tenint en compte les diferents càmeres. Mireu i fixeu-vos que a més mos fa de guia. Per tant, és molt difícil que no mos quadre la col·locació dels elements dins de l'alliens, que de vegades fa molta ràbia quan això no queda quadrat i això queda més llarg que l'altre. Doncs bueno, no patiu. I després, si voleu deixar un espai per a posar el vídeo que anem a veure o que va veure la gent mentre xerreu, doncs el col·loqueu així i ja està. I ja tindríem un overlay super senzill, super senzill, com podeu veure. D'acord? Que vull fer un vídeo que seguisca aquesta línia. Doncs aquí ja hauríem d'anar-me'n a vídeo. I és exactament el mateix. Nosaltres anem a muntar el llenç perquè vull que sigui ara torno. Per a l'ara torno quasi que vos ensenye millor el format i ara comencem d'Xbox en femení. Vale? Aquí jo puc afegir elements qualsevols, el que vulgui, com si sigués un llenç d'una imatge fixa, i al final el que fem després és animar i afegir efectes. Vale? Per a que veieu la diferència. El format i la manera de crear-lo és exactament el mateix que quan fem l'overlay per al directe, però l'únic que estem fent és animar. I que hem d'escollir igual la forma de crear vídeos? Sí, perquè aquí, a diferència del llenç d'escriptori normal, tenim el play per a poder editar l'àudio i per a poder editar la imatge. Ara imagineu que jo ja tinc això, ja ho tinc muntat. Fixeu-vos que si jo clico damunt del clip podem canviar la durada, podem canviar el color de fons i podem canviar les animacions. L'animació de la pròpia escena o l'animació de
els elements, d'acord? Aquí sí que haureu de perdre una miqueta de temps per a poder muntar el que a vosaltres vos interessa i més vos agrada, però no patiu perquè de temps ja veureu que una vegada tingueu el disseny clar de l'overlay i els colors clars del programa, ja no vos cal res més, només pensar una mica en què vull que surti, ¿vale? No vos mateu, que no cal matar-vos, que tot pot quedar bonico igual. Dit això, a la música, anem a àudio i faig l'ukelele song, poso l'ukelele song. Si vos fixeu, s'ha posat aquí perquè la marca de temps, la marca que indica en quin moment del clip estem o en quin segon del clip està ahí. Però jo puc moure això i després puc moure, si me deixa, un momentet aquí. Puc allargar-ho. En aquest cas heu de tenir en compte la durada del propi àudio, perquè si teniu un clip de 10 segons i l'àudio només dura 5 segons, no vos mengeu el cap després de que ai. Una novetat que té el Canva també és que pots editar l'àudio. Pots canviar-li el volum, pots tancar-lo. I aquí, mireu, efectes d'àudio, també podem posar un fade in o un fade out, que se diu normalment, o fosa d'obertura i fosa de tancament. Imagineu-vos que posem la música ja a tope i quan entra perquè estem supermotivades, de repent comença ja pam! No, doncs anem a fer-lo d'una miqueta més suau, d'acord? Després en l'OBS ja veureu que se pot posar en bucle el vídeo i per tant vosaltres podeu posar el temps que necessiteu el vídeo fins que acabi, d'acord? Així que no patiu per el temps. Pot ser 5 segons, amb un àudio 5 segons i posarem l'OBS en bucle per a que vagi tirant la imatge. Dit això, com podeu veure, és super senzill. Després, com compartim les imatges? Com mos descarreguem les imatges? Doncs hem d'anar a compartir i a descàrrega, d'acord? Una cosa que manca en els vídeos al Canva és que no podem fer res en fons transparent, d'acord? Així que no aneu a buscar res transparent perquè no podreu, ¿vale? El que sí que haureu pogut veure amb l'OBS i veurem amb l'OBS és que sí que es pot generar una animació a partir d'unes imatges. Així que si necessiteu fer un muntatge d'un GIF o algo, ho podem fer ja directament des de l'OBS. No vos cal feu el cap en pensar que aquí podeu fer transparència perquè no se pot fer. I en imatge se pot fer Shimmer? Sí, però el problema de fer-lo en imatge és que necessiteu la versió de pagament. Però ja vos dic, així per a començar, repassem. Per a fer el propi overlay, per a fer els vídeos d'entrada, d'espera i de final, és molt senzill. Obrim un llenç però de vídeo, fem la mateixa dinàmica i passos que amb una imatge, com la imatge de l'overlay. Podem afegir música, podem editar la música, podem editar el so i per a poder fer els efectes del vídeo, animem. Efectes i animar. Podem animar per una banda els elements que tenim al llenç i per l'altra podem animar l'escena completa, d'acord? Després passem a l'overlay. Recordeu que podem tenir diferents tipus d'overlay. Tenim l'overlay de diverses càmeres, tenim l'overlay d'una càmera soles, tenim l'overlay de diferents càmeres amb una presentació, vídeo o el que vulguem mostrar i ja està. Veieu? És molt bàsic, molt fàcil i el Canva vos ajuda moltíssim perquè ja té moltes coses ja fetes. Per tant, si necessiteu fer alguna cosa ràpid o no enteneu molt bé com muntar-lo, no patiu, que ho teniu així. I bé, fins ací el mini tutorial d'ús del Canva. Ja veieu que és fàcil muntar el disseny del nostre directe. Tant a Twitch com és el que estem parlant com a qualsevol altra plataforma que vos pugui servir, inclús per a fer presentacions, per a presentar algun treball. És important que busquem sempre programari lliure i en aquest cas el Canva ja ens dona eines suficients per a poder muntar gratuïtament tot el que vulguem. Recordeu tots els tips que vos hem donat, recordeu per a què podem utilitzar els vídeos i com podem muntar diferents opcions d'overlay d'escena per al nostre directe. I bé, ens veiem per ací. Fins ara!